A veure, diputada Vilalta, per no haver-hi cap deute, doncs Déu-n'hi-do com els tenien d'enfadats fa 2 plens enrere aquí fora, tot el sector, i no sé si vostès volten molt pel territori, però realment no els tenen massa contents. Si vostè en lloc de deute vol anar amb l'eufemisme d'endarreriment, doncs podem parlar d'endarreriment, al fi i al cap doncs són absolutament sinònims. El que han de fer és complir, que va de pagar, i el pressupost també, repeteixo, la consellera Vilagrà s'hi va comprometre 29 de juny en aquesta mateixa sala, que som, per tant, en seu parlamentària, i per tant no cal que siguem nosaltres si els pressupostos que venen, no, ho va dir llavors i per tant el que ha de fer és complir-ho. I pel que fa a les esmenes, hem acceptat la 3 perquè és bo incloure explícitament i tant les universitats en el reconeixement que fem. No hem acceptat les altres perquè el que pretenen aquestes esmenes d'Esquerra Republicana és rentar la imatge del govern en una qüestió que és molt clara i que simplement es tracta de complir els compromisos que hi havien. L'esmena número 4, que fa un reconeixement del món local, evidentment, però també fa un reconeixement que el govern ho ha fet molt bé. No, doncs no ho podem acceptar, perquè precisament estem dient que el govern no ho ha fet bé, aquesta qüestió. La número 1, que hi posen vostès, al final diuen sempre i quan pagarem, sempre i quan compleixin la normativa. Per què no ho acceptem? I ho deia ara molt bé la diputada Sabater de la CUP. No ho acceptem perquè dir això és acusar de presumpció de culpabilitat a les entitats. Dir això és dir que fins ara ells no estaven complint. Per tant, no, és evident que s'ha de complir la normativa. I totes les entitats, federacions i els organismes per aigua de l'UFEC i l'USEC, evidentment que compleixen la normativa, són els primers que volen que sigui així. Per tant, no cal que els hi posem aquesta acusació al final del punt que hem presentat. Jo crec que tots, o ara ho deia la diputada anterior, o practiquem esport o tenim fills que practiquen esport i per tant som conscients del que representa cada setmana que hi hagi milers de voluntaris al nostre país que facin possible la pràctica esportiva. Per tant, hem d'estar agraïts a tot aquest col·lectiu i ajudar-los sense matisos. Paguem els deutes i doblem el pressupost tal com s'havien compromès vostès des del govern. Gràcies.